La Copa Catalana de Supermotard va estrenar la temporada un dels circuits clàssics d'aquest certamen, com és el de Vic. El traçat usonenc ampliava per a l'ocasió la pista d'asfalt amb un tram de terra que allargava la corda de la pista fins als 1.300 metres. El sol i l'excel·lent climatologia van arrossegar molt públic fins a les instal·lacions del circuit per veure en acció els pilots catalans d'aquesta modalitat espectacular i que té en el derrapatge un dels seus principals signes d'identitat. L'escuderia Osona, organitzadora de la cursa, acollia al circuit d'Osona la seva primera prova oficial del curs, en un any molt important per a aquesta instal·lació, que sotmetrà a un intens procés de remodelació. Després dels entrenaments que configuraven la composició de les graelles, la jornada arrencava amb la categoria Cup. Joan López va aconseguir endur-se el triomf a la primera màniga després d'un frenètic duel amb Joan Serra, que es va resoldre per menys de 3 dècimes de segon. Òscar Mofe també li guanyava la partida per un estret marge a Jordi Senties en la lluita per la tercera posició. El vigent campió de la categoria, Francesc Orante, que havia començat amb una discreta cinquena plaça, va imposar-se a la segona cursa per davant de López i Serra, que finalitzaven de nou a les places d'honor. A la categoria de promoció, Lluís Riera es va mostrar intractable i va resultar un competidor inabastable per a la resta de participants. El pilot del Motoclub Berguedà, que mitjans de la passada campanya es va fracturar la clavícula, va demostrar estar completament recuperat i va dominar des del primer revolt cadascuna de les dues mànigues. Riera, a més, va demostrar un fantàstic domini de la tècnica del derrapatge. Gerard Bailó i Arnau León l'acompanyarien al podi de la classe Promo 100. Dorian Martínez, segon a la classificació general, es va imposar amb claredat al grup de Promo 85, amb Xavier Molines i Sergi Soler en segona i tercera posició, respectivament. Per la seva banda, David Navarro es va apuntar al primer lloc entre els participants amb motos de 65 centímetres cúbics. El campió Francesc Cutxarrera va començar la jornada amb molta força a la categoria Pro. El pilot de KTM va signar una clara victòria a la primera màniga. Cutxa es va escapar als primers metres i rodant sol van augmentant progressivament la seva avantatge sobre els perseguidors, els pilots de Suzuki, Àngel Grau i Gastón García. A la classe Pro SM2, David Jiménez va assegurar-se el primer lloc amb claredat, amb 2 segons de marge sobre Santi Tona. Una mica més despenjat, finalitzava Joan Soler. El decorat va canviar radicalment a la segona volta de la segona màniga, quan Cutxarrera, que estava mantenint un interessant frec a frec amb Àngel Grau, se n'anava al terra i des del fons del grup es veia obligat a protagonitzar una èpica remuntada. Grau va treure màxim partit de la situació i s'enduria la victòria amb 5 segons d'avantatge sobre el seu company de club, David Jiménez, mentre Santi Tona acabaria al tercer lloc de la general final. Grau i Cutxarrera, que finalitzava la segona cursa en la setena plaça, es repartirien la primera posició del grup SM1, mentre David Jiménez seria el gran vencedor a SM2. Joan Cerdanyons, al millor dels entrenaments qualificatius, va patir un greu contratemps a la primera màniga, quan es veia obligat a abandonar a la cinquena volta. Jordi Moles va prendre el relleu i va assegurar-se la primera plaça creuant la línia d'arribada amb més de 3 segons d'avantatge en relació amb Josep Piedra, que s'emportava la segona plaça gairebé sobre la bandera quadres davant Josep Maria Florença. Florença va sorprendre la segona cursa d'aquesta categoria Cup. Aconseguia ficar-se al grup de líders amb Josep Piedra i Jordi Moles, però 2 voltes per a la conclusió saltava fins al primer lloc i llançava un atac que li permetria guanyar i assolir el primer lloc en el global de la cursa. Moles i Piedra l'acompanyarien al podi d'honor final. En 2 setmanes, la Copa Catalana de Supermotard torna a l'acció al circuit lleidatà d'Alcarràs.